Gràcies. Ben puntuals a les 12 del migdia han començat a arribar fins aquí, fins a la porta de la capella de Sant Antoniet, aquí ubicada al carrer de Sant Miquel de Palma, els primers animals per estar amb beneïts. Parlem un any més d'unes beneïdes multitudinàries a Palma, on els cans, podríem dir, són els grans protagonistes, les mascotes que més han pogut veure. Podríem parlar aproximadament d'un 90% dels animals que han pogut veure desfilar per aquests carrers han estat cans, seguides també d'altres mascotes com poden també moixos, també en podeu veure canaris i d'altres com conills, hàmsters o també fins i tot qualque coní. Els actes d'aquesta celebració però han començat unes hores abans, a les 10 del matí amb una passejada de xeremies que han arribat a les 10 i mitja a l'esplanada de la Sau, on hi havia una concentració de tots els participants i animals que han volgut i volen participar en aquesta processó de les beneïdes de Palma. A les 11 del matí ja s'ha oficiat una missa per Sant Antoni a l'església de Sant Miquel i a les 11 i mitja ha començat aquesta colcada, com dèiem, que ha sortit, s'ha donat tot sus des de l'esplanada de la Sau fins a arribar aquí a la porta de la capella de Sant Antoni. Els primers en arribar han estat els cavalls de la policia muntada, acompanyats per la banda de música municipal, i és que hem de parlar que enguany l'Ajuntament de Palma, com a novetat, ha decidit no col·locar arena en terra per aquests carrers per evitar molèsties en els comerciants. Com a conseqüència d'això, tots els cavalls que han pogut veure passejar avui per aquí han hagut de dur ferradures de goma per no relliscar. Ara anem a parlar amb alguns d'aquests protagonistes d'aquesta desfilada, amb alguns dels participants que han volgut dur fins avui aquí les mascotes per ser embeneïdes. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Conta'ns una mica, per què heu vengut avui aquí? Bueno, perquè a la nina li feia il·lusió de venir a pescar i era la primera vegada i hem volgut provar a veure com era. Voleu protegir, no?, l'animal per tot l'any. Sí, clar, perquè estigui sa tot l'any. Ha fet bonda, no hi ha hagut cap problema. Sí, molta bonda, el que passa és que està molt nerviós perquè veu molt de cas i molta se vol gent. Anar darrere, i se vol anar darrere de tot. Anem a parlar amb aquesta nina. Men, tu què noms? Jaisa. Men, conta'ns, per què has vengut avui aquí? Per treure el meu car, perquè m'agrada. I he vist un munt d'animals. Quins animals has vist, men? Tortugues, conills, cas, moixos i conills, moltes coses. Molt bé, i el teu animal, que nom, men? Canelo. Molt bé, i el cavall molt bé en Canelo, moltes gràcies. Anem a parlar ara amb uns altres participants d'aquesta processó de les beneïdes. Podem veure aquí un grupet de persones que van ben vestides aquí, podem veure de pageses. Anem a veure quina importància té aquestes beneïdes de Sant Antoni. Hem de continuar amb les tradicions? Claro que sí, això no s'ha de acabar mai. No té molt poc ja a Mallorca, només tenim aquesta i Sant Sebastià. I qualque cosa més. I vostè ve molt ben acompanyada, no, menys? Net. I també aquesta. Sí. També. També dus la seva cosa, no? Esquenet, també, esquenet. En Biel, en Biel. Biel, conta'ns, hi havia molta de gent per aquí. Quins animals has vist, men? Cabres i conats. I conats. Mem, i per què vos agraden les beneïdes? Aquesta nina mos ho contarà, mem, per què? Perquè hi ha molta de gent, perquè hi ha molt de nins també, mem, conta-mos-ho. Perquè també n'hi ha molt de cans, de moixos, de moltes coses divertides. Quants anys fa que vos sabeu en aquestes beneïdes? Mon pare vivia, va néixer aquí i jo sempre, no sap què, sí, sempre he vengut, sempre. La predina, mon pare, ja jo diu que nets. Molt bé, ja podem sentir moltíssimes gràcies, ja sentim aquí a la música de xeremiers i de moment deixarem aquí aquesta connexió, com dèiem, és multitudinària, aquesta processó de les beneïdes, i és que el bon temps ha acompanyat en aquestes beneïdes de Sant Antoni aquí a Palma.